Hola, sóc en Jordi Sierra i Fabra i se'm demana que presenti alguns llibres per aquests dies de quarantena. Bé, comencem pels més petitets. Declaració dels drets dels infants. L'any passat, el novembre, va fer 60 anys que un grup de senyors van fer un decàleg universal per protegir els infants. Jo l'he agafat i l'he fet en vers. Per tant, és un llibre per nens petitets, divertit, i que espero que els agradi. Per joves 12-14 anys, El gran sueño. La història de 5 nois de Barcelona, nois i noies, que se'n van l'any 1881 a Nova York, emigrant, per començar una nova vida, per començar el seu gran somni. Vaig estar 2 anys investigant, és un llibre gruixut perquè es llegeix molt ràpid, té molts capítols i molt curtets. És un llibre que té de tot. És un culebrón, però crec que ben escrit. Hi ha amor, guerra, violència, passions i, sobretot, un retrat molt fidelígne de com era la migració en aquells anys a Amèrica. El tercer llibre seria per joves adults. Les paraules ferides. Una novel·la que passa en un país imaginari, asiàtic, amb un camp de pesos polítics, on hi ha un noi de 18 anys que el fan fer de censor de les cartes dels pesos polítics. Un noi que no té cap mena de cultura té que anar censurant les cartes de catedràtics i gent molt important que envia cartes a casa seva. El llibre parla de la llibertat, de la censura, i sembla que té molts paral·lelismes amb el que passa avui en dia. Això dels presos polítics sona, veritat? Pues això és una novel·la, però que té molt a veure amb el que passa avui en dia, amb la falta de llibertats i de moltes coses. El recomano perquè és un dels llibres millors que he fet mai. És duríssim, però també obrirà els ulls a molta gent sobre el que és la censura, sobre el que és la llibertat i sobre el que és viure d'acord a unes idees. I per últim, voldria ressenyar, com no, pels adults, la meva sèrie Miquel Mascarell. Miquel Mascarell, ex-policia republicà, la primera novel·la, 4 dies de gener, són els últims dies de la Guerra Civil a Barcelona, ell és un policia que no pot fugir perquè té la dona malalta i resol l'últim cas de la seva vida. Va tenir tant èxit, fa 12 anys aquest llibre, porta moltes edicions, que vam seguir amb el personatge i després van sortir 7 dies de juliol, la segona novel·la de la saga, 5 dies d'octubre, i en portem 11. Ara sortirà d'aquí uns dies el número 11, alguns dies de novembre. El Miquel Mascarell ha relat molt entre la gent, l'ha fet seu, és un personatge molt entranyable, es pot llegir qualsevol llibre indistintament, no és una saga, és una sèrie, com el James Bond, però bé, si algú el llegeix de seguit, és millor perquè va veient el personatge com evoluciona. Molta gent comença pel número 7 i acaba llegint el primer per anar seguint tota l'evolució. Per tant, aquesta seria la meva recomanació per aquests dies, per aquestes 4 franges d'edat, i espero que llegiu molt, esperem que això passi aviat, i sobretot, intenteu ser feliços. Gràcies.